vull agrair als organitzadors d'aquest acte que hagin pensat en fer-lo aquí al Palau. Crec que un acte d'aquesta profunditat i rigor ens honora i ens prestigia. Si el que significa l'Orfeó Català i el Palau de la Música hi trobem les arrels de la nostra cultura orfeonística i els valors de la solidaritat, catalanitat i innovació que ens acompanyen al llarg d'aquests 100 anys d'història, en la Bíblia estan les arrels culturals i espirituals de la nostra societat occidental mediterrània. Aquest és un acte important perquè parlem de la Bíblia, que és un llibre important i fonamental pel seu contingut i transcendència. És segurament el llibre més editat i conegut, no sé si el més llegit, però segur que el més escoltat, si tenim en compte que a cada missa es llegeixen fragments de l'Antic Testament i els Evangelis. Un fet que demostra, com ha dit el Josep Cuní, la seva divulgació, és que te la trobes en les habitacions de molts hotels, generalment al calaix de la tauleta de nit. Jo més d'una vegada, no tenint cap lectura a mà en un hotel, l'he agafat i m'agrada obrir-lo a l'atzar i llegir un tros, un passatge abans de dormir. Trobo molt bona aquesta idea de la Bíblia. Jo crec que tindrà molt èxit. Mira, jo n'acabo de comprar 5, perquè he passat una per mi i una per cada fill. I els donaré el diumenge quan els vegi. No obstant, jo penso que és tan extensa la Bíblia que pels que no són molt coneixedors penso que no estaria mal fer alguna suggerència segons la sensibilitat de cadascú, de poder llegir, jo què sé, els més poètics, que sigui el Càntic dels Càntics o els Salms, perquè segons com si comences i entres en un d'aquests passatges durs que hi ha i complicats, no t'entren ganes de continuar. A mi particularment sempre m'ha interessat conèixer d'on venen les frases fetes dels llenguatges populars, i n'hi ha moltes de referents a la Bíblia. La paciència de Job, és més vell que Matusalem, David i Goliat, amb la idea que amb l'enginy pots fer caure un gegant, una decisió salomònica, les facetes que hi ha moltes coses del rei David, fins alguna cançó, o bé una cosa que no sé si coneixeu, però les denominacions de les ampolles de xampany que passen de la mida normal, que tots són noms bíblics. Jeroboam, Rehoboam, Matusalem, Salmanzar, Baltasar, Nabucodonosor, etc., Salomón, que són reis de Judea. Jo vaig anar a una escola religiosa i teníem aquesta assignatura, com molt bé ha dit, devem ser de la mateixa edat, la història sagrada, que crec que ara ja no es té. I recordo com una classe agradable i les històries que s'hi explicaven, com també han dit, a mi m'han anat molt bé. Després he donat catequesi a la meva parròquia, he fet cursets sobre la Bíblia i de veritat que considero que tant llegir-la com explicar-la com meditar-hi en alguns passatges m'ha anat bé i m'ha fet sentir millor. Ara jo veig que en l'entorn s'ha perdut d'una forma radical l'ensenyament tant de la història bíblica com dels evangelis. I en canvi vas a altres cultures relacionades amb altres religions, no sé, com la hindú o la musulmana, i veus que els nens petits, de petits ja s'expliquen i llegeixen les seves arrels sagrades, les històries sagrades. Em sap greu que els nens de casa nostra, del nostre país, no tinguin de grans el plaer de gaudir d'això que he dit, del llenguatge, de quan viatgen o de quan visiten obres d'art, de literatura, fets històrics, tant antics com moderns, perquè, per exemple, ara penso en la Sagrada Família, que té tan visitada i tant a les façanes com a l'interior està plena d'iconografia religiosa en passatges de l'Evangeli. Penso que
Quan jo viatjo i vaig a un temple hindú o quan veig aquelles imatges amb tants braços i amb un elefant que està situat en un lloc que endevino que deu ser una divinitat i no sé què passa, això a mi em desconcerta i em crea preocupació i tensió. I no voldria que s'hi passi a les noves generacions per no conèixer d'on venen les nostres arrels. O com vaig sentir en una conversa fa poc, un nen que preguntava al seu pare què hi ha ficat allà al microones, quan ha obert el microones, en una església, clar. Desitjo, doncs, que en aquesta edició de Preus Populars de la Bíblia ajudi a pal·liar aquesta mancança.